Memòries a l'Institut Balear des de 1835 fins a l'actualitat, tot i que a partir de 1936 aquest Institut Balear se diu Institut Ramon Llull. Gabriel Alomar Serra, professor de secundària a l'Institut Ramon Llull durant 15 anys i avui jubilat. L'Institut Balear se va fundar per Reial Decret de la reina Maria Cristina, la regent, a finals de 1835 i va començar a impartir docència en el gener de 1836. Amb aquestes fites podem assegurar que és el primer institut d'ensenyament secundari que se va fundar a l'estat espanyol. La Societat Econòmica d'Amics del País va ser un poc el pare d'aquest projecte i en Gaspar Melchor de Jovellanos, il·lustrat asturià que va estar presoner a Valldemossa i a Bellver entre 1801 i 1808, va ser un poc el que li va donar forma, perquè si la Societat d'Amics del País era una societat bastant elitista, en Jovellanos va voler donar un sentit més popular, perquè havia de ser gratuïta d'ell i havia d'estar oberta a tothom. La llei de 1845 dona el tret de sortida a la fundació d'un institut a cada província. Però resulta que 10 anys abans ja s'havia fundat l'Institut Balear. Tenia un pla d'estudis propi, hi havia una càtedra d'anglès, també de francès, les matemàtiques, la història natural, i donava molta d'importància també en els ensenyaments pràctics. Una escola d'agricultura, d'indústria i comerç, deien ells. Per orientar més seria un poc la formació professional actual, a més de l'escola nàutica que ja venia de més enrere. El director tenia l'obligació de presentar a l'acte inaugural del curs següent la memòria del que s'havia fet en el curs anterior. Aquest acte era un acte solemne on estava presidit sempre per governador civil, parla ara ja del segle XIX, per dir de qualque manera, i se convidava a tota la gent il·lustrada de la societat mallorquina. Era un acte fonamental que sempre se celebrava més o menys el dia 1 d'octubre i se pot seguir clarament per la premsa perquè sempre ocupava les primeres planes del periòdic de l'època. Les memòries seguien un model i havien de seguir una estructura molt concreta, que sempre se repetia. És molt curiós veure com el secretari, que és el que redacta les memòries, se rebel·la contra aquest compartiment i diu que seran una exposició àrida perquè li imposa la llei, que seran números, serà una cosa molt impersonal. Però jo, sempre diu, molts de secretaris, li intentaré donar un caire més propi i més personal. En el principi, a 1845-1859, trobam que hi ha lliçons inaugurals. Això és una novetat que trobam en la primera època. La de 1883-84, exactament, Montlau, que parla sobre la importància de la història natural com a ciència. I era el moment en què se debatia el tema del darwinisme, de l'evolucionisme. Després ja se deixen de fer. L'estructura de les memòries sempre és la mateixa. El secretari fa un resum dels canvis de personal que hi ha hagut, les arribades de professors nous, les sortides de personal docent i no docent. Pel que fa a alumnat, podrem veure com evoluciona la matrícula, la quantitat de matriculats que hi ha. Curiosament, s'ha de dir també que durant el segle XIX no hi havia quasi presència femenina a les aules, màxim 5 noms femenins, mentre que de sexe masculí podien trobar en el principi un centenar i a poc a poc anant pujant i l'any 1883, per exemple, eren 600. A les memòries dels estudis ens presenten totes les assignatures que hi ha a cada pla d'estudis i fins i tot hi ha un programa per assignatura. Dins del grup d'alumnats, també és molt important, el tema d'exàmens, l'examen d'ingrés i l'examen de grau, per dir de qualque manera, és en el principi i el final. Però després, entremig, també se feien les proves normals que feien cada avaluació els professors i, curiosament, també, a final de curs, per incentivar l'estudi, se donaven els premis i a dins els premis se feia el quadre d'honor. I veuen com personatges que després seran importantíssims dins la nostra història
tenen el seu paper ja dins el quadre d'honor. Quan tenien 10 anys o quan tenien 11 anys ja destacaven amb una sèrie d'assignatures. L'Institut Balear funcionava amb uns fons econòmics. Venien de les matrícules, venien de la Diputació en principi i després del Ministeri i venien per unes rendes que va heredar l'Institut Balear de l'antic convent dels jesuïtes. Les despeses cap on anaven, sobretot, majoritàriament anaven a personal i a material didàctic. Trobam el llistat de totes les compres que se fan per departament d'Història Natural, de Física i Química, per la biblioteca i, per exemple, aquesta memòria del 83-84, un dels elements que varen adquirir, nous, va ser un estrus embalsamat d'Amèrica. I de Geografia i Història, uns mapes murals que n'hi ha d'una gran varietat. Per acabar, hi hauria aquesta part que el secretari se treia de la butxaca i que afegia, encara que la llei no ho permetés, que aquest curs s'havia posat en marxa molta activitat extraescolar, diríem avui, perquè se dona molta d'importància ja a les excursions, diu a la memòria, perquè és una altra manera d'aprendre. I en aquest mateix any, d'aquest curs 83-84, va venir en Marcelino Menéndez Pelayo a fer una xerrada sobre en Ramon Llull i la importància d'en Ramon Llull dins la filosofia. La institució ha tingut 3 ubicacions diferents. L'actual Estudi General Lul·lià i a partir de 1837-38 el segon curs va estar a Montitxion. Montitxion, que és l'antic col·legi de jesuïtes, els jesuïtes havien estat expulsats, i en el col·legi de Montitxion hi va estar entre 1837 fins a 1916. I a 1916 se va estrenar un edifici ex professo ja per l'institut, que s'havia dissenyat, aposta ja des del Ministeri d'Instrucció, que és la seu actual de l'institut. L'Institut Ramon Llull, a la plaça d'Estup, que deim nosaltres.